Des d'avui, 1 d'abril i fins al dia 30, doncs, tot aquest mes d'abril, podrem gaudir a l'Espai Turisme, precisament al carrer Major de Tarragona, de l'exposició fotogràfica Setmana Santa Cara B, del fotògraf tarragoní Ram Giner, a qui saludem. Molt bona tarda, Ram. Bona tarda, Dia, bona tarda. Estem a tocar ja de Setmana Santa, les diverses agrupacions ja estan immerses en els assajos i preparatius i segurament aquesta exposició doncs, és un acte de tants que hi podran complementar. Sí, realment és un acte que surt al programa de Setmana Santa, però jo crec que el tret diferencial d'aquest acte en relació amb els altres és que és la cara B, no? No és la Setmana Santa que normalment serà al carrer. És una Setmana Santa que les fotos, evidentment, estan fetes moltes d'elles al carrer, altres no, altres estan en espais més íntims, més tancats de les cofradies, però sí, és un acte més de Setmana Santa, però que intento que sigui més simpàtic, més irònic, més rialler que no tots els actes que es fan habitualment dintre la programació de Setmana Santa. Uh-huh. En aquest sentit, en què consisteix l'exposició i quant temps portes preparant-la? L'exposició consisteix en 15 imatges, 15 fotografies. La més antiga és del 2006, perquè realment no he sortit cap Setmana Santa amb la intenció de pescar o de realitzar fotografies d'aquesta mena. No? Va ser una cosa que va sorgir fa un mes i mig o dos. Vaig revisar tot l'historial de fotografies que tinc de Setmana Santa, buscant aquelles que són, doncs, com deia abans, simpàtiques, oportunistes, iròniques, que permet una segona lectura i que no són les fotos que d'alguna manera se podien publicar als opuscles de les cofradies de Setmana Santa, no? Uh-huh. Ram, si pensant en Setmana Santa et faig triar un color, quin et vindria al cap? Home, jo m'acosta, jo a vegades diu, a vegades veu colors, no? De forma molt broma, però jo blanc i negre, està clar. La Setmana Santa és blanc i negre, per mi. I, de fet, en aquest sentit, assenyales que l'exposició vol donar una mica de llum, no?, a aquesta imatge que acostumem a tindre de la Setmana Santa. Sí, sí. L'exposició és en blanc i negre, per variar, perquè amb color no sé gaire, però sí que vol obrir la llum amb una altra forma de mirar la Setmana Santa, no? La Setmana Santa no deixa de ser un d'actes que són enterraments i són durs, per dir-ho d'una manera, és un funeral, en definitiva, i mirar-lo així clarament. I normalment la gent està molt seriosa aquests dies mirant el que passa al carrer, no? I jo el que intento amb aquesta exposició és, precisament, obrir la llum i veure que sí, que és un funeral, que és un enterrament, que és un acte molt, molt solemne, però que també ja tens per riure una miqueta, no? I aquesta és la intenció, veurem si l'aconseguiré o no, que els assistents a l'exposició pues, marxin una rialla a la boca. Uh-huh. De fet, com assenyalaves, el públic en general el que està acostumat és als actes oficials, a les cerimònies, a les processons, als viacrucis, però també hi ha aquesta altra part, que és la que tu has volgut reflectir, dels instants previs, dels instants posteriors, no? Del treball que hi ha darrere. Exacte, exacte. El divendres sant, el processó surt a les 7 i mig o a les 8, no ho sé, però hi ha una feina immensa una setmana abans, no? O 15 dies abans. I el que passa portes a dintre de les cofradies, no sé, la gent no ho sap. El que passa amb els portants, els esmorzars que es fan els portants, els dinars que es fan els portants, la gastronomia que hi ha darrere la Setmana Santa, molta gent tampoc ho sap, no? I tampoc sap molta gent el que passa mentre s'espera que passin els viacrucis o les processons. Per tant, és una visió completament molt diferent, molt, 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 jo crec que qualsevol exposició que fins ara s'ha vist a Tarragona, no? Un altre punt que té aquesta exposició és que apareixen fotos de Bona Vista. Setmana Santa Bona Vista per Tarragona no existeix, no? Tarragona, l'associació de cofradies de Setmana Santa són locals, és Tarragona, però no oblidem que Bona Vista és Tarragona. I aquestes cofradies que surten el divendres sant al dematí, que fan un viacrucis molt solemne i una processó el divendres al vespre, abans que comenci aquí a Tarragona, l'oficial d'aquí a Tarragona, no apareixen pràcticament en cap lloc, no? Ni el programa oficial de la Setmana Santa, ni forma part de l'associació de cofradies. I jo també en aquest aspecte he volgut trencar una llança a favor d'ells, no? Són una gent que t'acullen molt bé i que viuen realment una Setmana Santa diferent a la nostra, no? Això és cert. Antigament, jo quan era jove recordava les saetes que es cantaven davant del seminari, i que ara s'han perdut. A Bona Vista se segueixen cantant saetes, no?
I a més, a Bonavista hi ha el contracte de la immigració. Hi ha un contrast impressionant amb les imatges religioses d'un país laic, però imatges religioses envoltada de gent doncs, de la immigració musulmana que sovint penso com ens deuen veure, no? Nosaltres, quan veuen una processó a la nit, amb tots amb espelmes, amb torxes, amb un Sant Crist penjat amb una creu i, no sé, amb unes bandes que sonen molt fort, però molt i molt fort, no sé què deuen pensar de nosaltres. Suposo que deuen mirar amb cara molt rara, no? Per tant, una exposició que més enllà de documentar la Setmana Santa, que és el que estem molt acostumats, és una exposició, ara ho deies, reivindicativa, una exposició anecdòtica. Assenyalaves 15 fotos, no sé si ens pots explicar algunes d'elles, algunes d'aquestes anècdotes. Bueno, doncs, per exemple, sí, per exemple, la que em ve primer al cap és un del Sant Crist de la Sang, que està estirat a terra i hi ha dos germans de la Sang que l'estan netejant amb polvos de netejar a la fusta i està agitat i li estan netejant els genolls i les cames i els peus, no? Un altre és el balcó de l'Oriol Grau, per exemple, que l'any 2006 va penjar un cartell i vivia a la plaça del Rei i hi ha un cartell que posa Targona Laica, però en primer pla hi ha un Sant Crist amb una de les caigudes dels nazarens, no? Hi ha un contrast d'aquesta manera entre la simpatia i la ironia i la segona lectura, no? N'hi ha un altre que és de l'estimat Pep Escoda, que fa amb els dits així, va de reto Satanàs, no? Davant d'un misteri a la Rambla Nova. Cap foto d'aquesta ha estat preparada? Cap, ni una, ni una. Jo he anat per allí, les he trobat, les he vist, les he fet i m'he animat. Amb aquestes fotos prima més, jo crec, l'oportunitat que la qualitat, no? Qualitat n'hi ha, perquè estan prou ben fetes, però prima més l'oportunitat, no? El moment que, d'aquest moment que passa i ja està, ja ha passat. No es pot repetir com pots repetir qualsevol foto un divendres sant pel carrer, no? Tu pots anar darrere cofradies i fer les mateixes fotos i l'únic que canvia és el final. Però si tu vols retratar un cofrada, el pots fotografiar mil vegades un divendres o un via crucis. Aquestes no. Aquestes passa un moment, el repartidor de la pizza, el pizzero, passa entre les bestes un moment i prou, i desapareix. Doncs, bueno, vaig tenir la sort d'agafar-lo com si fos un cofrada més, amb la mà alçada i repartint la pizza, no? Perquè 15 fotografies, no sé si per algun motiu en concret, i com has fet la tria? Bé, la tria aquesta vegada ha sigut força fàcil perquè tampoc en tenia tantes de fotografies per escollir, no? Una cosa és que tu preparis un treball, una exposició i te dediques durant un temps a generar, a produir fotografies, no? En aquest cas, com que he tingut que mirar l'inventari, les fotografies ja fetes, no n'he trobat tantes, no? N'hi ha 15 per un problema d'espai, bàsicament. Per un problema d'espai, l'espai turisme no és molt gran i tampoc volia tapar-hi de fotografies, no? He buscat 15 molt puntuals i per això estan aquestes 15. Em podien haver posat potser 5 o 6 més, podíem haver arribat a 20 o 21, però no més, Adrià, no més. He llegit que les teves fotografies cerquen plasmar la humanitat. Això com s'aconsegueix? Doncs la humanitat a vegades està amb la simplesa de la gent, no? Quan això que faré és una mica de crítica, no? Però ho dic des del respecte. Quan un divendres sant veus la gent vestida tota de negre, amb les peinetes, amb les mantanilles, amb les mitges amb una costura darrere, els homes amb un jaquer, que potser el tenen llogat, que no el tenen ni propietat, i el veus que estan preparats, entre cometes, per un lluïment, a les meves fotos no hi és això, no? No hi és. Hi ha la gent de peu, hi ha la gent que no es vesteix per l'ocasió, perquè moltes estan fetes fora d'aquests dies, d'aquests actes puntualment celebrats cada any, i per tant surten amb camisa de quadros, surten amb una manta, amb un gos embolicat perquè feia fred, surten d'una manera més espontània i més natural. Per mi aquí està la humanitat, no? El que és l'espontaneïtat dels actes, tot i ser un acte, ho dic, solemne, amb tot el respecte, no? L'exposició, com dèiem, arrenca avui. Per tant, no sé si encara és aviat per demanar-te inputs del públic o si hi ha algú que ja ha tingut ocasió de poder-les veure i dir-te algun comentari. Bé, hi ha dues o tres persones que sí que l'han vist i el resum és que m'excomulgaran. Però bé, no m'importa, eh? Ram, no sé si et planteges de cara a anys vinents repetir l'exposició amb noves fotografies o és algo puntual? No, jo és una cosa puntual que no tornaré a repetir.
El que sí m'ha passat pel cap és fer algun any, sigui Setmana Santa o sigui Santa Tecla, fer una revisió de la gastronomia, no? de lo que hi ha darrere de Setmana Santa i, evidentment, de Santa Tecla i de Sant Magí. No? Això és obvi, que tot el que és el seguici, tot el que són els portants dels elements festius, tots sabem que hi ha sopars, que hi ha dinars, i que una marca de licor que vaig a fer aquí a Tarragona i ja es fan a Boron, doncs està damunt de les taules a tot arreu, no? Però, de moment, aquesta ja està feta i passarà la història. Què esperes de l'exposició? I no sé si tens, més enllà de Setmana Santa, algun altre projecte per endavant que ens puguis avançar. De l'exposició espero que la gent marxi, com t'he dit, amb una rialla, no? Que se la mirin com una cosa dintre la Setmana Santa, però completament diferent. Com un gra, per dir-ho d'una manera, no? Com un gra que ha sortit amb el programa de Setmana Santa. I a nivell de projectes nous, a nivell fotogràfic no en tinc cap avui dia, t'enganyo. En tinc 8 o 10, però no n'hi ha cap madur per començar, no? I a nivell de vídeo, com vaig fer amb el Nasty Genuine, el primer reportatge, doncs esperarem que marxi la Covid, que ens deixin anar sense careta, sense mascareta, i poder seguir l'equip un any més. Doncs trobareu l'exposició disponible fins al dia 30 a l'Espai Turisme al carrer Major de Tarragona. Ram Giné, fotògraf tarragoní i autor d'aquesta exposició, Setmana Santa cara bé, gràcies per haver-nos acompanyat. Esperem que sigui tot un èxit. Moltes gràcies, Adrià, per convidar-me. Gràcies.